Amb Joan Pasqual i en Miquel Llordés de la bodega Tern, que ens explicaran la seva bodega i també perquè han fet l'elecció del suro per tapar els vins blancs, que serien de moment els vins estrelles de la seva bodega. A veure, primer de tot, primer parlem una miqueta doncs, dels taps que tenim. Nosaltres ara mateix tenim dos tipus de tap. Pel negre fem servir un 100% suro natural i pel blanc fem servir un 1+1 amb el bromerat. Vale? Per què el motiu de l'elecció de cada un dels taps? Amb el 100% suro, bàsicament perquè considerem doncs, que un vi negre necessita una microoxigenació, diguem-ho així, doncs, amb aquest temps d'evolució amb ampolla que té. Per tant, no ens importa doncs, que sigui un tap porós i que pugui permetre aquesta entrada d'oxigen. Per què hem fet un 1+1? Que potser el més curiós, l'1+1 amb els blancs, vale? Perquè hi ha gent que ens diu, ostres, per què feu aquest 1+1 amb els blancs si la gamma de podríeu treure un tap de suro doncs, amb una gamma més alta i això? Bàsicament perquè si avui en dia fos una cosa reconeguda i més establerta, optaríem quasi potser per un silicona que no pas per un 1+1. Per la simple finalitat que nosaltres el que busquem de la garnatxa blanca és que es mantingui intacta des que nosaltres l'acabem d'elaborar fins que arribi a consumidor final. No volem una microoxigenació perquè garnatxa blanca és una varietat que ja tendeix a ser una mica oxidativa i per tant no ens interessa aquesta oxidació. Llavors el que fem, el tap de suro que més s'assembla potser a un silicona seria un 1+1 que té les dues parts extremes són 100% suro, per tant considerem doncs, que no hi ha ni cap silicona ni res doncs, que estigui en contacte amb el vi, o sigui és 100% suro, però el cos del mig és un silicona, és un aglomerat que permet una mínima entrada d'aire i per tant doncs, és el que ens interessa per la nostra evolució doncs, del que seria el blanc amunt. I vosaltres sou un celler molt jove, Sí, nosaltres fa 2 anys que estem voltant pel món del vi. El 2010 vam començar, vam fer 1.000 ampolles de blanc i 600 de negre i hem vist doncs, l'èxit del 2010, aquest any hem fet 3.600 ampolles de blanc, 2.600 de negre i la veritat és que estem molt contents, vull dir, la gent que el tasta li agrada molt. Veniu del sector pagès? Sí, jo soc enòleg, ell és cellarer i un tercer company que és el que inicialment va començar amb nosaltres d'aquest recorregut doncs és el que ens aporta doncs, la matèria prima, que són vinyes pròpies de 25 anys i és el que treballa les vinyes i estem els tres una mica coordinats. Que tingueu molta sort i gràcies per l'explicació.